a l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer. Si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No ens podran Haig d'agafar-los! A tots! No s'escaparan! Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufets. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. Barrufa és un goig que enamores, enamores. No sé pas què barrufaria sense tu. No te'n baixes, que barrufo de seguida. No puc esperar més. Hola, presumit, t'he dut una sorpresa. Oh, no m'ensorronaràs pas, bromista. Quan l'obri, això em barrufarà els nassos. Et barrufo, paraula, que no explotarà. Bé, a veure. Com t'he dit, no t'ha explotat. Però no he dit res sobre pastissos de fang. Nyam, nyam, oh, bondat divina. Quina festassa pel gust. Llaminer, t'he preparat un pastís especial per tu. Gràcies, bromista. Si es barrufa d'un pastís fresc, és millor rebre'l que no pas donar-lo. Oh, i tant que és fresc. Aigua! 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 Què passa? No t'ha agradat el meu pastís de pebre fresc? Escolta, bromista, no crec que hi hagi cap possibilitat que puguis barrufar tot un dia sencer sense que barrufis cap de les teves bromes estúpides. La mateixa possibilitat que tu barrufis un dia sense barrufar-te com un lladre, o el presumit sense barrufar-se al mirall, o el músic sense barrufar la trompeta, o el rondinaire sense rondinar. Ah, sí? Sí. Barrufet bromista, si em promets barrufar sense bromes, jo em comprometo a un gran sacrifici. Tot un dia sense miralls. Oh, tros d'adorable barrufet. Maco. Què? Ho veieu? Oh, l'agonia. Bé, em sembla que puc barrufar un dia sense barrufar les meves melodioses tonades. Però ho podreu fer vosaltres? No em barrufa gens no rondinar. Molt bé, i sense dormir. Ai, estic d'acord. Un dia sencer, sense dormir. Però què estic, barrufant? Bé, si tots els barrufets podeu barrufar 24 hores sense barrufar el que us agrada fer, aleshores jo puc passar tot un dia sense barrufar bromes. De fet, hi podria barrufar tot un any sencer. Molt bé, barrufets valents. Si encara vivim al final de la juguesca, aleshores un any sencer sense bromes, quina meravella! Per què no? Barrufaré aquests barrufets en el moment de no barrufar el que hem acordat, o no sóc el barrufet bromista. Ja el tinc. Oh, encara no el tinc. Passi el que passi, gran barrufet, sisplau, per favor, no permeteu que em barrufi el mirall abans de 24 hores. Et barrufo la meva paraula, presumit. Gràcies, ho necessitava. Hola, Gandú. Acabo d'escoltar. Aquesta cançó de bressol no la vols barrufar? Bona nit, barrufet. Tanca els ulls sense por, escoltant la cançó, reposant al teu llitet. Bona nit, barrufet. Dorm tranquil sense por, escoltant la cançó. Encara estic despert. Un pastís de maduixa.
amb 7 capes de nata gelada i crema que... Bromista, no barrufes el joc net. Els meus somnis s'han fet realitat. Oh, quin pastís més deliciós! No, Llavinet! Oh, necessito força de voluntat, voluntat. La necessito, la necessito. Necessito aquest pastís. Oh, que bo! Ets molt cruel, bromista. Ets molt cruel. No m'he barrufat el mirall en 2 hores i 20 minuts. Confio naturalment que això no m'ha fet barrufar cap arruga. Ei, presumit! Em sembla que t'ha barrufat una berruga al nas! Una berruga! Ah, horror i terror, monstruositat! Per què no ho comproves en aquest mirall? No, bromista! Et demostraré que la barruforça de voluntat és una de les meves grans qualitats! No puc barrufar l'atenció. He de barrufar la trompeta. Hauré d'anar a un lloc on no em vegi el bromista. Un lloc apartat, isolat, lluny d'aquí, ben lluny. El barrufet músic sense música és com el gran barrufet sense consells paternals, com la barrufeta sense bellesa, com el bromista sense bromes, com... Ah! Un parany! Tal com ho havia planejat. Se t'ha acabat el broc i el barrufet. Ja estàs liquidat. No sé si m'agrada prou aquesta juguesca de barruforça de voluntat. Perquè la voluntat és una bona qualitat. Però un pot barrufar amb moderació. I llavors... Oh, és el barrufet músic. Oh, quina sort, gran barrufet! Oh, he guanyat, he guanyat! Ja sabia que el barrufet músic no aguantaria tot un dia sense barrufar la trompeta. Endavant, bufa fins que no puguis més, tros de mosquit fastigós. Potser vindran més barrufets a ajudar-te. Ens hem d'ajudar els uns als altres. Oi que sí, Arrel? No em barrufa somriure. No em barrufa, no em barrufa, no em barrufa. No em barrufen les torades del barrufet músic. Les coses que faig per estar despert. Ai, són massa. Perdem! Oh, tu, magnífic barrufet! Quina alegria de tornar-te a veure! Pastís de maduixa, barruflar amb el rom amb nata. No saps pas? Vine'm a veure que ballarem el vals? Suposo que no. La música moderna no m'acaba de fer el pes. Bé, ara ha arribat l'hora del ball de bastons. Ha deixat de tocar. Algun en deu passar. No passa res, tot és esplèndid. Hi havia alguna cosa barrufa diferent en el so de la trompeta, com desesperació. Si sempre toca igual. Tu, el músic, no té pas barruforça de voluntat. Ningú, ningú. Ara tots 4 haurem d'aguantar les bromes del bromista durant un any. Tot plegat per falta de barruforça de voluntat. Però valia la pena. No em barrufa la voluntat. Sonava com si la tonada del músic fos inspirada per la por, no per la seva alegria habitual. El so de la trompeta venia de la direcció del casalot de Gargamel. No em barrufa la casa d'en Gargamel. Gran barrufet, deu tenir problemes el músic. No em barrufen els problemes. Pel so de la trompeta em sembla que en deu tenir. Bromista, m'has d'ajudar. Esforça't a barrufar un regal molt, molt especial. Una sorpresa com no n'hagis fet mai cap d'igual. Mira. Doncs sí que m'hi esforçaré, gran barrufet. I com ho sabrem que en Gargamel obrirà la capsa? Bé. Sí, ja ho tinc. Això mateix. Barru funcionarà encara que no l'obri.
Prescindirem de les postres de músic. Em podrien fer mal d'estómac. M'imagino que si faig sopa de barrufets durarà uns quants dies. Ves, almenys la meva música perdurarà. Oh, sóc un ésser totalment, absolutament, magníficament fastigós. I com sóc fastigós, deixeu-me dir les maneres. 1. Sóc fastigós pels nens petits i els animalets tan bufons. 2. Sóc fastigós quan em trobo amb una velleta malaltissa que intenta de travessar el carrer. 3. Sóc fastigós perquè no vaig mai a veure la mamà. 4. Sóc fastigós perquè no m'he raspallat la dent en 26 anys. I 5. I la més important, sóc fastigós perquè m'agraden aquests barrufets tan gentils. M'agraden rostits, fregits, a la brasa. N'esteu segur que Barruf funcionarà, gran barrufet? Si en Gargamel sap de llegir, segur que sí, presumit. Deixeu-la aquí. Qui deu ser, ara? Correu, barrufets meus! Per mi? No sé pas qui m'ho deu. Ah, aquí hi ha la targeta. No ho obris abans del teu aniversari i ho firma la teva mare. Però falten molts mesos encara. Oh, és tan tocada i posada. I què deu ser? Ales de rata pinyada? Confitura de gripau fet a casa? Mosquits confitats? Això, barrufa. Veniu amb mi. Ho obro de seguida o espero el meu aniversari? Esperaré. No, ho obro. Ho vull obrir. No, no vull. Sí que vull. Dic que no. Necessito força de voluntat. Potser esperaré el dia del meu aniversari. Potser sí, potser no. Què diria la mamà? Si no ho sabrà mai. No, sí, no, sí que sí, no que no. Força de voluntat. Sí, ho vull. No, no vull. Que sí, que no. Què hi havia a la capsa, gran barrufet? Ah, només una prova de la barruforça de voluntat de Gargamel. Però molt grossa. Ah, ja veig que havia d'esperar el meu aniversari.